Senyor alcalde, jo volia fer-li un prec. Hem sabut, ho hem vist, que esta setmana s'han publicat els resultats dels admesos i exclosos provisionals de la bolsa del Pla Social d'Ocupació de l'Ajuntament de Massanassa, un pla que per supost compartim, però en el qual només s'han donat 3 dies per a subsanar els possibles defectes que apareixen. Jo crec que tots sabem que les persones que s'apunten a aquest Pla Social d'Empleo pateixen algun tipus de problema i pensem que 3 dies únicament per a subsanar tindré que aportar un document del SEPE o de l'Institut Nacional de la Seguretat Social o qualsevol altra documentació és insuficient, perquè a més avui en dia ho pots obtindre això a través d'internet, a través del certificat digital, però no tot el món està obligat a dia d'avui a tindre aquest certificat digital. Què passa? Que si no ho fan per aquesta via han de demanar una cita, com es feia antigament i com encara se fa, en els centres oficials. I aquests 3 dies són insuficients per a demanar aquesta cita les persones que no disposen d'esta ferramenta. Per això el prec que li fem és que la pròxima volta, i com sabem que això es va obrir en pròximes convocatòries, el pla de subsanació siga major.